Molt bones, com esteu? Avui sóc aquí per parlar-vos d'altres plagues de Laia M. Llobera, un poemari super breu, de 50 i pico pàgines, però que et deixarà l'ànima glaçada i que per molt breu que sigui no te'l podràs llegir en un momentet. És un llibre per estar amb tu mateix, pensar, reflexionar, donar-li voltes. Per què? Doncs bàsicament perquè estem parlant d'un poemari que és totalment críptic, és a dir, que costa d'entendre, és una poesia que no és fàcil, no és d'això que dius molt bé, m'ho he llegit en 2 segons i ja ho entenc tot. No. I això m'ha agradat perquè feia molt temps que un llibre de poemes no em suposava un repte. I la veritat he de dir que m'ho he pres com un joc, a desxifrar, a veure què entenc de cada poema que puc interpretar. Una cosa que m'ha agradat molt també és que no hi ha una única interpretació, sinó que tu et pots portar el poema d'una manera abstracta cap al que tu sentis, cap al que tu vegis, cap als records que tu tinguis, i això m'agrada molt. I he de mencionar-vos i ensenyar-vos una cosa, i és que crec que la Laia en aquest poemari ha fet la feina molt ben feta, perquè ha aconseguit que jo el que tingui sigui tot guixat, apuntant coses, teories de aquest poema vol dir aquesta cosa, aquest poema vol dir una altra, o sigui, és brutal. Tenim un poemari on ja us anticipo que ens situem a una cova. Tot és metafòric, d'acord? Ens hem d'abstreure de la realitat. Estem a una cova, tot és fosc, tot és negatiu, i tenim 2 personatges, que són el jo i el tu, que estan en aquesta cova metafòrica que pot ser una sensació de desesperació, d'angoixa, d'inconformisme amb la situació actual. Pot ser una depressió, és a dir, un conjunt de sensacions negatives que en el nostre dia a dia tenim i que són molt presents i que aquí prenen el protagonisme total, perquè no estem parlant d'una plaga com el Covid, sinó que estem parlant d'altres plagues, les plagues, per exemple, que serien les malalties mentals avui dia. I aquí ho tenim. Jo la veritat que jugant amb les textures que et proposen, les sensacions que et traspassa cada poema, he de dir, Laia, que el poema em deixava desconcertat a vegades, perquè pensava que anava per una banda, però de cop hi havia un vers que ho canviava tot. O sigui, està guai perquè tu has de desxifrar, i si t'agrada la poesia, amb aquest poemari i altres plagues gaudiràs molt, perquè és això, és un repte, a veure què entenc, a veure què entén la persona del costat que també se l'ha llegit, i això és el que més agrada, perquè et dona per poder parlar, per poder identificar. Jo, en molts casos, m'he imaginat que hi havia molts poemes que parlaven d'una relació d'amor, d'amistat, el que fos, però tòxica, no? De la que s'havia d'arribar a una sortida. Però també ho podem interpretar com només una sensació que tu pots tenir com a tu mateix, com el meu jo, amb un tu imaginari i com parlo amb mi mateix. No sé, una bogeria de poemari, crec que és brutal, no té premi, no sé per què. Estem trigant a que aquest poemari sigui premi, ja és top ventes a la Casa del Libro de poesia, a la llibreria Ona, entre d'altres, o sigui, ho ha de rebentar aquest estiu, us el recomano moltíssim a tots els que us agradi la poesia i a tots els que vulgueu experimentar, no? amb una literatura que no és simplona, que necessita que tu busquis una paraula al diccionari per adquirir vocabulari, per cert, un vocabulari excel·lent, o sigui, he après un munt de paraules, que necessita que et llegeixis 2, 3, 4 cops el poema per intentar entendre, no sé, és molt complet, m'ha agradat moltíssim i ja està. Ja em direu si us l'heu llegit o si us el voleu llegir. Aquí el tenim, Altres plagues, de Laia M. Llobera. Una passada. I l'edició super ben feta a càrrec d'edicions de 1984, així que tot bé. I fins aquí avui. Adeu!